La situació, hola, bon dia a tothom. Hola! Bon dia, anem a l'altra Bon zona. dia. Hola. Hola, bon dia a tothom, bon dia. Hola. Vinga, capvalls. Vinga, va, som-hi! Dolores, que anem capvalls. Som-hi! Vinga, va, anem capvalls, anem. Carme, que marxem capvalls. Vinga, Benvinguts. vés! Benvinguts i benvingudes. Vinga, endavant. Vinga.
vede il gol che faccio andare male l'altra. Con điếu. Molt bo. Molt bo. Per això, a mi l'hem fet saber el cap. Begui, és igual. Begui. Bon profit. Gràcies. Oh!